De preparat a catifeta. Reconec que no m'ho veia vindre. Per una banda, Pablo Casado llançant hate contra el president de la COE i contra els bisbes. Per altra, el president dels empresaris espanyols rebent assetjament a les xarxes per haver dit que benvinguts siguen els indults si redueixen la tensió. I, encara per altra, i això sí que és la bomba, la ultradreta espanyola, els de Verde i totes aquestes ximpleries, fotent-li canya al preparat i fins i tot traguent-li un malnom graciós, Felpudos, Felpudos Sisè. I com que no m'ho veia vindre, ja no sé ni què dir. No siga cosa que esta columna faci el ridícul en un parell de mesos. Les coses semblen passar a velocitat de vertigen i el mercat de les fílies i les fòbies és més volàtil que mai. De tota manera, m'atrevisc a fer alguns xicotets apunts conjecturals. Crec que la dreta espanyola està en plena desorientació, per no dir descomposició. El seu discurs bel·ligerant, les seues crides a sotmetre a sang i foc a Catalunya van massa lluny fins i tot per a gent tan poc sospitosa d'esquerranisme o d'èries independentistes com alguns empresaris i els bisbes. Els uns volen estabilitat per poder vendre coses i continuar explotant el personal de manera ordenada. Els altres tenen també bisbes catalans que saben que entre la mainada indepe hi ha molts feligresos i gent de comunió setmanal i convallar en diverses tonalitats. I més encara, els discursos abrandats de Casado desentonen quan sembla que de mica en mica van arribant les nyesples com a pans des d'Europa i encara queden les més grosses per arribar. De moment, després del dictamen del Consell d'Europa, Espanya ja està agermanada amb Turquia i acostant-se a fer un torneig triangular amb Hongria. Sense dubte, el beneficiar de tot això és el PSOE, que es ven com a partit d'ordre i trellat i pot ser per fi la verdadera dreta civilitzada i homologable. I això, que a diferència de l'oposició turca que va votar a favor del document del Consell d'Europa, el PSOE allà continua alineant-se amb la por ellos i amb la tesi que empaperar el dissident és un exercici de democràcia plena. Però vaja, de portes endins, frenant els suposats excessos esquerrans de Podemos per una banda, que tampoc sembla que siguin tan excessius ni que els coste molt, i d'altra, escenificant la seva nova condició de partit conciliador, va donant el perfil, especialment per contrast amb els brams de Casado, que ja tira contra tot el que s'aparta ni que siga per matisos del seu discurs maximalista i sobreactuat amb el detector de traïdors i fellons a tota màquina. D'altra banda, el preparat catifeta replega el que va semblar el 3 d'octubre de 2017 i en general la seva indissimulada simpatia per la dreta i la ultradreta i la seva antipatia evident envers els que paradoxalment són la seva salvaguarda discursiva i de legitimitat, Pedro Sánchez i el republicanisme rutinari de Podemos, tan bons xics i xiques en realitat, i amb la il·lusió que els fa haver aconseguit entrar en el govern, exemplificat amb la manca d'espenta de Lilith Bestringe anunciant l'adveniment de la Tercera República. Crec que el preparat havia creat en la seu acord de lacais i súbdits la il·lusió de retorn a una monarquia autoritària, d'un borboneig embogit, d'un a por ellos sord i constant. En efecte, cal reconèixer que el més coherent amb el discurs del 3 d'octubre haguera sigut no signar els indults, muntar una grossa i buscar un general Primo de Rivera de Guàrdia per fer l'autocolp. És a més el que tocava si la segona restauració borbònica segueix el guió de la primera. De fet, reconec que quan Díaz Ayuso va fer la seva invocació al rei plantejant que estaria molt malament que signara, vaig pensar que alguna cosa d'això era el que s'estava preparant,
que a por ellos soy, que a mí la legión, y que viva el rey, el orden y la ley, y que, por Dios, la patria y el rey, lucharemos nosotros también. Però no. Sembla que de manera sorprenent, tenint en compte la bambolla que habita, el preparador ha entès que si hi ha alguna possibilitat que Leonor herete el tron, passa per anar de part de la democràcia i tot això, i que els autocolps votant-se les eleccions i no signar lleis del govern escollit democràticament no queden massa bonics i al principi tot molt bé, tot al seu gust, però a la llarga acabaria pegant a fugir a l'exili una nit de primavera com el besavi. I aleshores el que s'ha produït ha sigut l'impensable, l'adveniment de Felpudo VI, el retorn d'un discurs falangista de perjuris al gloriós moviment i l'embrió d'un republicanisme autoritari nacionalista espanyol que de veres que no havia vist vindre. Igual han pensat que ni Orban ni Erdogan tenen reis i els va de categoria, fent el que els dona la gana, empresonant qui es maneja i prohibint l'homosexualitat. Què serà el següent? Doncs vés a saber. Alguns i algunes continuarem somiant una república federal plurinacional de treballadors i treballadores de totes classes, això és segur, i ho farem amb molta més espenta que la lànguida Lilith. Una altra cosa que també és segura és que el diumenge va sopar Pere Aragonès amb el rei inaugurant una festa del capitalisme global, que els indults ja s'han produït i que, mentrestant, els que posaren el cos lluitant, entre altres coses, per l'alliberament dels presos polítics, continuen rebent peticions de condemnes duríssimes. Per a ells no hi haurà indult, ni menys amnistia, que és el que haguera calgut. També és segur que el pare del preparat continua fugat amb el beneplàcit del govern, que a més carrega les despeses a l'erari públic. I també és segur que Pablo Hasél dormirà avui una altra nit a la presó.